del govern, Francesc Antich, ha expressat la seva preocupació perquè la decisió del jutge conegut avui pot indicar, diu Antich, que els presumptes casos de corrupció afectin a la part més alta de l'estructura del govern. Expressar la preocupació perquè són molt de casos que venen de l'anterior legislatura i que, a més, en aquest moment estan demostrant que suposadament arribaven a dalt de tot. No? Per tant, és una situació que afecta una estructura i una forma d'actuar, i quan les coses afecten una estructura i una forma d'actuar no basta una mà de pintura, s'han de prendre decisions. Els partits que formen el pacte actualment, el PSIP i el Bloc, han criticat durament que el Partit Popular no prengués mesures de manera immediata en saber que el mateix Mata s'havia reconegut un delicte fiscal. En lloc de sortir i donar explicacions a la ciutadania respecte que un que va ser el seu expresident, però també president dos vegades d'aquesta comunitat autònoma, i que declara que mentre estava en el seu mandat va fer un frau a la hisenda pública, no l'hagin expulsat immediatament. Em sembla una verdadera vergonya. La setmana passada ja li havien retirat el passaport al senyor Matas, ja havia més un frau fiscal, un president d'un país, el president de les Illes Balears, havia més que havia fet un frau fiscal, i així tot el Partit Popular encara esperava veure què deia el jutge. La veritat és que ha estat bastant vergonyós aquesta actuació del Partit Popular. És una situació que no és agradable, però hem dit moltes vegades que això demostra que el sistema funciona, que depura les seves responsabilitats, se fan les seves investigacions i se prenen les decisions que se consideren oportunes per part de els òrgans competents, que en aquest cas és el Poder Judicial. Yo creo que en aras a esta buena instrucción y a dejar trabajar a la justicia, yo creo que todos tenemos que dejar que sea ahora el juez instructor quien siga trabajando, que haga su trabajo, y desde luego, desde el Partido Popular, ahora más que nunca, ahora que sí, de verdad, Jaime Matas es un ciudadano privado más, vamos a dejar que la justicia trabaje y vamos a respetar el trabajo de la justicia.